Compareixem Lorena i jo, els dos regidors del grup municipal del Bloc Gas Compromís, a l'Ajuntament de Gandia, per tal de presentar-vos les al·legacions que el nostre grup ha preparat a la bateria de pujada d'impostos aprovada pel govern municipal fa un parell de setmanes. Tant a la Comissió d'Hisenda com al plenari, el nostre grup va votar en contra de l'increment d'impostos plantejat pel govern municipal. Com sabeu, per refrescar-me la memòria, ens vam oposar a la pujada d'un 21% de l'impost de béns immobles, d'un 25% de l'impost de circulació de vehicles, d'un 90% aproximadament de l'impost de circulació de vehicles per a ciclomotors i per a motocicletes menors d'una cilindrada menor de 125 centímetres cúbics i d'un 40% d'increment del preu de la recollida del fet. En la comissió i en el plenari, per una banda, vam criticar que s'havia pres el camí més fàcil, que s'havia agarrat el sender menys apropiat, que era per eixir de la situació econòmica en què es troba l'Ajuntament, tirem endavant, posem els impostos i que passi el que passi, en lloc d'anar per la via per a nosaltres més racional i més lògica de la davallada, de la disminució de les despeses. D'altra banda, també vam comentar que era un moment horrible, econòmicament nefast, perquè les famílies no tenen recursos, tenen una dificultat en la banda dels ingressos i això el que faria seria dificultar encara, molestar encara més les economies familiars. I en tercer lloc vam proposar alternatives a aquesta pujada d'impostos que no van ser acceptades. Com el govern va acabar fent el que va considerar convenient, el que li va donar la gana, nosaltres ja vam anunciar que presentaríem al·legacions o reclamacions a aquestes pujades d'impostos i per això estem així, per a presentar-les. Les tenim a punt ja i com que ja s'ha obert el termini amb la publicació en el boletí oficial de la província de l'acord pres per l'Ajuntament plenari, estem en termini per a presentar aquestes al·legacions. Hem presentat dos tipus d'al·legacions. Per un costat, els dos regidors, com a representants municipals, com a representants de part de la ciutadania, hem presentat les nostres al·legacions. Damunt, els dos tenim la possibilitat de fer-ho per aquesta via, a banda de la via personal, i d'altra banda hem preparat un model que, després ja Lorena comentarà com es pot accedir, que serà accessible al conjunt de la ciutadania per a aquella persona que vulgui lliurement adherir-se o pugui fer sense cap tipus de problema. El model que oferim conté tots els arguments que nosaltres considerem que són factibles per a al·legar en contra d'aquesta pujada d'impostos i que són uns quants que jo passe a enumerar-los. Per un costat, nosaltres fem veure que es produeix una coincidència temporal de diverses pujades d'impostos en un moment, torno a insistir, econòmicament molt difícil per al conjunt de la ciutadania. Aquest serà el primer argument que estarà present en aquestes al·legacions. En segon lloc, des del nostre punt de vista, l'Ajuntament contravé les recomanacions del Ministeri d'Hisenda en el sentit que hi ha una circular que us hem passat, que tenim per ahir, que desaconsella l'acumulació d'impostos quan el Ministeri d'Hisenda va aprovar l'increment del 10% de l'IBI. Aquesta recomanació l'Ajuntament de Gandia no només no la segueix, sinó que va en contra d'ella. El tercer argument és que l'Ajuntament continua sense aplicar les bonificacions que hi ha previstes en la llei pel que fa a l'impost de circulació de vehicles i que estan relacionades amb el tipus de carburant o amb les característiques dels motors i la seva influència en el medi ambient. Tercer lloc. En quart lloc, des del nostre punt de vista, i així ho plasmem en les al·legacions, l'Ajuntament hauria de fer esforços per a poder abaratir els costos de la replega del FEM. Com? Per un costat, reduint un dia, almenys un dia, la replega, per tal que el cost no sigui tan elevat, i incrementant els punts, les àrees de reciclatge, per a produir més producte reciclable i produir menys orgànic, que pese menys i que quan arribi a l'abocador, a l'hora de passar per la bàscula, tinga menor cost perquè pesa menys. I
D'altra banda, també esperaven que l'Ajuntament continuara assumint una part del dèficit del servei, com fins ara venia fent-se, que estava a l'ordre del 30-32%, i que l'Ajuntament ja no vol assumir. I l'últim argument, que nosaltres considerem que és de molt de pes, és que l'Ajuntament de Gandia, com a municipi de gran població que és, des del nostre punt de vista, hauria de comptar amb un òrgan per a la resolució de les reclamacions econòmiques i administratives, que el nostre grup ha reclamat moltes voltes i que fins ara no s'ha construït. Este òrgan hauria d'haver dictaminat sobre els projectes d'ordenances fiscals, sobre aquest increment d'impostos, i que, com que no existeix encara, no ho ha pogut fer. I per nosaltres això és un fet que distorsiona el procediment que s'ha seguit i que és al·legable. Per totes aquestes raons, jo ja acabe, demanarem al govern municipal que quede sense efectes les modificacions de les ordenances proposades i que es queden els preus públics i les taxes en el lloc on es trobaven abans de la pujada. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Jo crec que en primer lloc, i agafant un poc les paraules de Facundo abans de passar a explicar-vos com pot accedir la ciutadania a aquestes al·legacions, jo crec que el que és importantíssim és dir-li a la gent del carrer, que aquestes al·legacions no són al·legacions particulars de cap grup polític, que són al·legacions que ens afecten, ja ho ha dit Facundo abans, a nosaltres com a persones individuals, a cada un de nosaltres, i que considerem que a cada un dels ciutadans d'esta ciutat ens afecten al igual que ens poden afectar a nosaltres. És importantíssima la pujada d'impostos, la gran pujada d'impostos i brutal pujada d'impostos que mai s'havia patit a aquesta ciutat i per tant la gent del carrer li hem de dir a aquest govern, al govern del Partit Popular, que els seus capritxos es paguen els seus diners però no dels diners de la butxaca de tots i cadascun de nosaltres. I que aquestes pujades d'impostos no van a ajudar a les economies familiars que tan mal estan passant en aquests moments i que per tal animem a la gent a que amb aquestes al·legacions els diga totes aquestes qüestions. Més enllà del que plasmem, el fil o l'objectiu d'aquestes al·legacions és expressar-li al govern del Partit Popular allò que vos acabé de dir. Això ho englobem dins d'una campanya que el Bloc Compromís de la ciutat de Gandia ja portem des de fa temps, que haureu vist per ahir, que es diu Això ho pagues tu, una campanya que vam encetar en dos parts. La primera part era explicar-li a la ciutadania els perquès d'estar en contra d'aquesta pujada d'impostos que ha comentat Facund i que ara va a la segona part. I aquesta segona part és ja plasmar aquestes al·legacions per tal que qualsevol persona tingui accés a la documentació i pugui presentar-les a títol personal. Hi ha tres possibles vies per a que la gent accedisca a la informació. La gent pot accedir directament a la nostra web, on estan penjades les al·legacions, que us la passi a dir, es diu gandia.compromís.ws i allí tindran penjades el model d'al·legacions, tan sols és omplir les seues dades personals, imprimir-ho i registrar-ho al registre d'entrada de l'Ajuntament de Gandia abans del dia 3 de desembre. Per a que la ciutadania siga conscient que passat aquest termini ja no seran vàlides les al·legacions. Això sí que és importantíssim recordar-li a la gent. Això és una de les vies. La segona via, per a aquell que no li siga fàcil accedir a la web, al nostre despatx del grup municipal en horari de matí, de dilluns a divendres, no hi ha cap problema, poden passar, nosaltres allí tenim models d'al·legacions, els ajudarem a emplenar allò que siga necessari i els indicarem on han d'anar a registrar-ho. I la tercera via ja, per tal si no poden accedir a la web o no poden passar tampoc pel despatx, simplement és enviar-nos un correu electrònic al nostre correu del grup municipal que és blog@gandia.org dient-nos què és el que volen exactament, si volen el model d'al·legacions, si volen alguna explicació i nosaltres els contestarem i els enviarem per correu electrònic el model d'al·legacions. Per qualsevol de les tres vies tenen accés a aquestes al·legacions i sobretot ajuda nostra van a tindre per a tot allò que vulguin i tota informació que requereixin.